Bueno, entrarán por aquí por una entrada principal del restaurante y luego pues harán la actividad en la sala y demás, y entonces pues los votantes tienen también para poder salir por la puerta de emergencia y entonces no se cruzan ni demás. Entonces el sitio era ideal para ello. Ha sido un momento pues como que estava cerrado i no havia activitat ninguna, lo van demanar por l'espacio i entonces pues se va fer. Ha sigut una recomanació, hi havia l'impediment, per exemple, per utilitzar sales de les escoles i centres culturals. Escolta'm, doncs era el millor moment doncs, per concentrar-ho tot en un sol lloc. Més fàcil gestionar, més fàcil doncs, de que la gent que vingui aquí amb tota la seguretat i totes les mesures i l'any demà doncs, reprendre l'activitat amb tota normalitat. És la primera vegada que passa aquí a Cassà, que les meses queden concentrades totes en un sol espai, però bé, no crec que hi hagi d'haver-hi cap problema, al contrari. Hem intentat doncs, que sigui fàcil, entenedor, i a més, és exercir el vot i marxar. Per tant, aquí només ve a fer aquest acte i prou.